Hola, Jordi. Hola, Ferran. Tinc un xist, tinc un acudit per tu. Ferrat que estic pensant. A més, El portarà? sí, a més m'he preparat molt poc temps i és extremadament malo. Bueno, doncs a veure què hi farem. Vinga, va. Vale, doncs mira, sobre el taló ja es veu a Belcebú, vale? Pues que se'n va al concessionari, sí, i pues, de Mercedes, i demana comprar-se un Mercedes tot rojo, tot guapo, saps? Amb les llantes allà Vale, con fuegos sí. i tal. Sí. I bueno, i se'l compra, i està en el taló. Títol de la pel·lícula? No sé. Possessió infernal, perquè té una nova possessió. I és infernal perquè l'ha comprat Belcebú. Com tots els detalls del Mercedes, el tal, això per despistar. Sí, no té a veure. És que podria haver anat a comprar una poma. Vinga, let's go. Let's go. La bona merda. El podcast. Ei, bona merdics. Com va tot? Ei, yippee-ki-yei, bona merdics i bones merdes a tothom. Bones merdes. Com estem, Ferran? Com va? Una setmana més? Sí, que estic molt bé, Jordi. És que a més vinc d'un mes on he sigut molt feliç, han passat moltes coses. Sí o no? Sí? Sí, te'n recordes? Sisplau, comparteix. Te'n recordes que el mes passat vaig dir que vaig anar a un comiat de solter? Sí? Doncs aquest cap de setmana passat vaig anar al casament. Oh! A Arbúcies vaig El anar. cicle tancat, Sí. no? Hosti, Sí, bueno, i va estar molt bé, va ser molt bonic, i per això avui ens patrocina aquest vermut negre que es diu David i Anna. Sí, David i Anna. És el patrocinador del podcast d'avui. Molt bé. Vale? I bueno, és això. Molt bé. Mentre cauen xàfecs i així, i ens preparem per anar a veure la cremada del dimoni. De fet, ara ho estem gravant Sí. a punt d'anar a veure la cremada del dimoni aquí a Badalona. Sí, l'únic que ja et dic que jo no aniré a veure la cremada del dimoni. No. Sí, jo soc d'aquests badalonins que odia... Sí, bueno, soc una persona que odia la gent, vale? Sí, això és veritat. I per tant, quan hi ha No, molta no, no, gent, odio molt més. Però bueno, per què et comento això de la cremada del dimoni? Doncs perquè avui parlem de forces dimonis aquí en aquest podcast, en aquest capítol especial de... bueno, entre altres pel·lícules que ara us comentarem, no? Possessió infernal, no? Que és Ojo aquí, la pel·lícula que més destacar, no? De les que hem anat a veure. Exacte, però també s'ha de dir que ha sigut un mes on hem anat a veure moltes pel·lícules de terror, Sí, però terror inesperat, també. bastant gores, Sí, bastant gores. però inesperat, també. Sí, una miqueta. I hem acabat com molt contents. Sí, I a l'espai bueno. sideral. Bueno, Sí. ara ho comentem. A veure, Cobra, vols que t'expliqui abans les teves notícies? Vale, Te va bé, no? sí, dame esa mierda. Doncs vinga, passem a les notícies d'aquest mes. Vinga, tu! Benvingudes a les notícies de Jordi. tal, No Jordi? us porto avui notícies ben fresques. Doncs no, estic en vaga. Ai, estàs en vaga? Sí, perquè l'única notícia que diré d'aquest mes és que ha començat una nova vaga de guionistes. Recordes? Que raro, una vaga de No, guionistes. perdona, Jo l'última es va fer fa El 2006 2007 o 2007, 2008. sí, durant la quarta temporada de Perdidos. Exacte. Me'n recordo perquè la quarta temporada va ser... Bueno, és que es van veure Molt més afectades- curta. A veure, us poso una mica en context a qui ens estigui escoltant. Concretament, el dia 2 de maig de 2023, vale? Es va convocar un cop més una vaga de guionistes de Hollywood. Vale? Hollywood. Hollywood. És la sonora que ens agrada tant fer. Hollywood. Bueno, de fet, és el Writers Guild of America. O sigui... Sí, com molen els noms Sí, amb... sí. No en anglès, en americà. Sí, el tema és que el sindicat, no, d'escriptors i bueno, de guionistes principalment dels Estats Units estan molt enfadats. Vale? Ja ho estaven fa, doncs, no sé, 12 anys i ara ho tornen a estar. Per Vale? què estan Ara enfadats? t'explico el per què. Principalment, doncs això, s'han declarat en vaga indefinida contra l'altre, o sigui, els antagonistes, l'imperi, en aquest sentit, seria l'Aliança de Productors de Cinema i Televisió. Però és que també mola molt i és molt nom de malo. Doncs aquesta aliança, diguéssim, és com l'aliança de totes les macroproductores hiper... La patronal fílmica. Exacte, que La aquí hi patronal ha fílmica. Disney, hi ha Warner, hi ha Universal, hi ha tothom.
vale? Ja tothom. Ahí. Llavors, què passa? Els guionistes què reclamen? Doncs reclamen una mica el de sempre, i és que no se'ls valora suficient, vale? En aquella època, en el 2007-2008, ja era una mica per això, a part de que començaven a fer-se megaproduccions, o sigui, no megaproduccions, sinó coses de més pressupost, vale? Lost va ser... Sobretot en sèries. Lost ja va ser com de les primeres, no?, que eren papines en aquella època, eren capítols, recordem, sèries, que ara és impensable, però sèries de 20 i pico capítols per temporada, i de 40 i pico minuts, quasi una hora. I en aquella època ja es van posar en vaga i sèries com Perdidos es van veure afectades, Breaking Bad es va veure afectat, vull dir, les temporades de cop passaven a tenir menys capítols perquè, bueno, hi havia guionistes en vaga, vale? Què passa? Que ara, amb tot el boom dels streamings, de les plataformes de streaming, s'estan posant les botes, bàsicament, no? Vull dir, els està funcionant molt bé, això de la plataforma de streaming s'estan guanyant molts diners, vale? I els guionistes de moltes de les sèries, de fet, s'estan veient, doncs, una mica en plan on estan els nostres royalties, no? On estan una mica els nostres tant percents que ens mereixem, perquè és que recordem que sense ells no hi ha història, tenen molt de pes vull dir, són els que escriuen què diuen les persones. Llavors, bueno, és una cosa a tenir en compte, no? Però llavors el que volen principalment és més pastuqui. El que volen principalment és més pastuqui, evidentment. Tens un grup de persones que són els escollits, que són principalment actors i actrius, perquè mai els he vist fer una vaga, jo. Bueno, és que si la fan... Clar, però per què no fan una vaga? Doncs perquè ja els hi va bé el que cobren un pastizal de la vida. Evidentment, com un jugador de futbol. Igual que un director, tampoc he vist fer vaga de directors, tampoc hi hauria pel·lícula. No. Per què? Doncs és que ara a Francis Coppola, ara parlo de vaga. Els diuen primer. Doncs ara no faig més pel·lis. Ara m'he enfadat. Ara m'he enfadat i després de la meva autobiografia no faig més pel·lis. Em veu pagar 80 milions i jo en volia 90. Jo volia 90 milions? Clar. Perquè no em surten els comptes de les 3 cares que tinc, joder. O sigui, tu a mi ens dius el nom de qualsevol actor, o actriu, de qualsevol director o directora, i ens el sabem. Inclús la gent friquis pot inclús saber noms de fotògrafs o inclús de productores o de... Saps? De penya que ja no és només el director o l'actor i l'actriu. Però quants noms de guionistes coneixem? A no ser que sigui un director d'aquests tipus Wes Anderson, que s'escriu i es dirigeix les seves pel·lis. Ja, però vull dir, pocs guionistes. O sigui, el nom de guionista és una cosa que no se sap. O sigui, tots sabem qui és Peter Jackson. Digue'm tu qui va escriure El Senyor dels Anells, o qui va fer l'adaptació. Peter Jackson, no? Peter Jackson i 2 més, que no ho sé qui són, saps? No em vull allargar molt més, però bàsicament una mica em van per aquí els tiros. Per tant, no crec que no... Encara que hi hagi notícies, que n'hi ha hagut aquest últim mes, crec que aquesta notícia ara mateix ha d'ocupar totes les portades. Per tant, la que poso a la portada. Molt bé. Tot el nostre suport a guionistes i a aquesta vaga, que al final són la penya que també, òbviament amb els altres membres de producció, fan que el contingut merdístic arribi a les nostres orelles i ulls. I tota la nostra bilis a l'aliança... Exacte, a l'aliança de l'imperi. Molt bé, doncs fins aquí les notícies. Apa, adéu. Moltes gràcies, Jordi. Vinga, adéu. Adéu. Ei, què tal? En Jordi, de les altres seccions. Què tal? Molt bé, doncs ha arribat el moment, no? El moment que tots esperàveu, que és el de posar-nos a analitzar aquelles pel·lícules que hem vist aquest mes. 4 pel·lícules que han estat força bé, però a mi m'han creat una lluita interna molt forta. I una en particular. Una en particular. Vale, perquè la primera que anem a parlar no m'ha provocat. No, va provocar al contrari. Al contrari. Va provocar... Bueno, de fet, si vols, la introdueixo jo. Primera. Clar, sí, digue'm. Bueno, entrem, sisplau, a l'actualitat fílmica. Entrem a l'actualitat fílmica. El Mica. M'encanta fer l'eco de Ilmica. Un eco que no perd, o sigui, es manté igual de potent. Ilmica. Molt bé, doncs, benvinguts i benvingudes a Actualitat Fílmica. L'actualitat fílmica. Molt bé, llavors, què farem? Amb en Jordi en Cobra. Exacte, i ara us parlo de la primera que vam anar a veure ja fa setmanes, no? Arpa. Jo la tinc molt present, aquesta pel·lícula. Jo també la tinc molt present perquè va ser una gran sorpresa. I us estem parlant d'una pel·lícula de vampirs anomenada Renfield. Siento la interrupción. ¿Se encuentra bien? Necesito salir de una relación tóxica. Renfield, tráeme víctimas inocentes.
Quiero unas cuantas monjas, un autobús lleno de animadoras. Yo solo quiero volver a tener una vida normal. Renfield, o sigui, una pel·lícula que no ens esperàvem i ens va explotar el cervell i la panxa també del que vam riure, no? Cobra? Quina xorrada de pel·lícula i quin gran actor és Nicolas Cage. Bueno, evidentment. Però posar-vos en context, aquesta pel·lícula la protagonitza Renfield, interpretat per Nicholas Hoult, ¿vale? I en Renfield és el servent, de fet, que a la pel·lícula del 1931, crec que és, de Dràcula, Sí. en aquesta pel·lícula el seu servent era Renfield, no? I llavors en aquesta pel·lícula ens trobem... És una seqüela directa, tota una pel·lícula de fa quasi 100 anys, ¿vale? On ens trobem aquest servent que després de tants anys servint en Dràcula es comença a qüestionar una mica la relació aquesta que té amb en Dràcula, de dependència absoluta emocional, on en Dràcula porta una mica tot el control de la seva vida, i a partir d'aquí s'esgrana una mica una metàfora sobre les relacions tòxiques en general, no? I és això el que em va semblar molt interessant de la pel·lícula. Surt, com he dit, Nicholas Hoult, ¿vale? El coneixerem de, per exemple, Mad Max Fury Road. Està bé, però no és el Nicolas que m'interessa. No. Està bé, però me la pela. Surt també Awkwafina, ¿vale? Sí. Que és la noia xinesa aquesta que va sortir a Shang-Chi, per exemple, i ha fet algunes coses. M'agrada molt aquesta actriu. Però no és el Nicolas que busquem. No és el Nicolas que El Nicolas que busquem és que surt, òbviament, l'òmnibus de persona, Nicolas fucking Cage, Cage. en el paper de Dràcula, ¿vale? Paper de Dràcula, I, bueno, ara diré què en pensem, però espectacular. en Increïble, general, ¿vale? increïble. Increïble. Potser el que més ens va agradar a la pel·lícula, juntament amb en Nicolas Hoult. Haig de dir, i potser són paraules molt fortes, però dels millors papers que ha fet, que m'ha agradat, des de Mandy, Des de Mandy? Des de Mandy. No, això és parlar molt heavy. A Mira mi Pic em va agradar molt, també. per Pic exemple. està bé, però no sé, també el personatge, no ell, però el personatge és és com molt diferent. clar, i a mi Color Out of Space també m'agrada molt, Home, doncs que clar. aquí ja surt. No, però Aquí ja surt. Colors of Outer Space jo li vaig veure el mateix paper que Mamà i Papà. Sí, potser una mica, Saps? però... Una que potser més anat, Sí, però... però és que aquí es desferma, es deixa anar... Sí, a més es és un deixa anar registre fins a- diferent, és un registre Sí. diferent, de boig, que és el que ens agrada, no? A veure, Nicolas, però com una un mica... boig contingut, Sí, un boig sí, Dràcula, sí. que jo soc molt tinc molta classe, però estic muy loco. Pel·lícula que no ens esperàvem, pel·lícula amb un humor molt ben trobat, amb unes escenes, unes seqüències d'acció que també no t'esperes i estan hiper ben gravades, en plan, òbviament no al nivell d'un Kingsman, per exemple, o un Scott Pilgrim, però, hòstia, té moments d'acció que dius, hòstia, que ben gravat està això. Un gore gratuït, que a més no t'esperes tampoc i ja fas unes risses. Dir també, bueno, aspectes negatius de la pel·lícula, jo potser diria que a nivell de guió, precisament parlant dels guions, pues, bueno, no tothom és un guionista, suposo, excel·lent, o aconsegueix mantenir-te en tensió tota la pel·lícula o amb interès, no? Sí que hi ha alguns punts que es perd, però bueno, la pel·lícula està molt bé, tu. Ara sabeu per què cobreu tan poc. Estava pensant, no ho he dit. Ha sigut una broma, no vingueu i em Una mateu. broma, perdoneu, guionista. Bueno, jo l'aspecte negatiu, doncs mira, anava a dir el mateix. Principalment el guió, les coses que diuen, les bromes que es fan, estan molt ben trobades i molt ben jugades, però és tant el que diuen com el que passa, no? La història acaba sent Exacte. molt simple i a més una història que quasi al principi ja saps com acabarà. En general, dic que és una molt bona feina del director, perdó, no ho he dit, Chris McKay. I diràs, qui és Chris McKay? No saps qui és, oi? Em sona molt Chris Jo et dic Chris McKay. McKay i tu no em dius res. Però jo et dic Lego Batman, la pel·lícula. I van, jeez in my pants. She's in my pants total. En resum, per mi, evidentment, és una bona merda amb les tres paraules en majúscula. Una bona merda. A veure, jo com a coses positives, el que hem dit del duet, sí, muy bien, però el que m'ha agradat molt és les escenes de lluita gore, però a més que busca un gore, sèrie B. Busca un gore que tu a vegades dius, veus que és un nino, Sí. veus un nino, està ben fet, està tal, però tu veus que busca una mica de gore, Sí. de te corto un brazo i sale un chorrazo de sangre, Bueno, no? potser no el busca, però jo crec que entén perfectament quin és el seu pressupost i ja va a buscar Sí, aquest ja- tipus de ja gore tira. de penya que està acostumada a veure potser pel·lis I l'he comprat en molt. aquest sentit, L'he comprat no? molt. Clar, Encara que hi ha clar, molta clar, gent que clar. segurament li tirarà enrere perquè no està acostumat a veure Clar. pel·lis amb aquest tipus de gore Clar, i dirà, clar. està mal fet això, és cutre, no? I mola molt. I m'ha semblat una bona merda, també. Molt bé, vaig home, gaudir un aplaudiment. com un cosac.
És que... I vaig riure moltíssim. Cobra, quina és la següent pel·lícula que vam de veure? La següent pel·lícula que vam de veure ens va deixar... Pues, El cul torçat una mica, no? Bastant torçat. És una pel·lícula que es diu Bo is Afraid. Siento muchísimo que heredaras algo así de papá. Pero yo quería un hijo, el mayor regalo de mi vida. Mañana voy a ver a mi madre. Bueno, Bo is Afraid, Bo is Afraid. que en català m'agrada molt el nom, perquè és Bo En Bo té por. Bo té por! Boníssim! En Bo té por. En Bo té por! En Bo té por. Sembla una mica Sí, una nom ciutat- de Pokémon. Sí, o Bo té por, o una ciutat de Te Suècia. elijo a ti, En Bo té por. O una ciutat de Suècia, Pròxima parada, Bo té por. En Bo té por. Al costat de la Gota por. No? Doncs Boys Afraid, tercer llargmetratge del nostre estimat, però no sempre entès, Ari Aster. Oh, Ari, t'estimem. Autor d'altres pel·lícules com Hereditary Oh! o Midsommar. Oh! És un director que jo crec que cada cop vol experimentar més i es veu clarament en aquesta pel·lícula que hi ha molta experimentació. Sí. Molta. Si una cosa no falta, és experimentació. Vale? I en aquesta pel·lícula tenim un repartiment molt coral, vale? Principalment tenim un que és Joaquin Phoenix fent de Bo Tepo, vale? Que ell surt, és el fil conductor de tota la pel·lícula, però realment van sortint bastants personatges. Surt Patti LuPone, que és la que fa de mare, que a mi em va semblar bastant interessant la personatge. De res, aquesta A mi que actriu. sí que em sonava, no ha sortit, i va ser una pel·lícula que està bastant més gran, una pel·lícula de fa temps que és Únic testimoni de Harrison Ford. Molt Després bé. tenim a Amy Ryan, que Home! potser no em sona molt, sí que ha sortit últimament a bastants llocs, Jo sé qui és. però és una persona que És la- els més clàssics... digueu-ne- Holly. Molt bé, És la Holly de The Office, la persona que li roba el cor A Michael Michael Scott, del jefe de l'oficina. Home, per favor. I un personatge entranyable, vale? Però els I que són en més... la sèrie et roba el cor, la Sí, Holly, sí. Cobra, de què va? O sigui, m'estàs De fent què la va? biografia de És la que no us gent explicaré i què me va. la pela. Sí, però Vull si que posat- m'expliquis de què va la He pel·lícula. posat molta tralla aquí perquè dir de què va aquesta pel·lícula és com molt difícil i tampoc es pot dir. Per què? Perquè la pel·lícula va sobre una persona que té una sèrie de problemes, li passen una sèrie de coses, vale? Molt Sobretot, loques, Salut mental, vale? heavy. I tot això li passa mentre li diuen per telèfon que la seva mare ha mort i ha d'anar al funeral i perd l'avió per una sèrie de coses i tot és una locura, vale? És com una mena de road movie però amb molts de tripis, Però moltíssims. moltíssims. Vale, aquí tinc negatius i positius. Només diré un negatiu i només diré un positiu, però tinc molts negatius i molts positius. A veure, vale? dispara. Negatiu principal, i crec que estem d'acord, Mira, cada un dels t'estic capítols... assentint. Mira, estic tocant el micro perquè t'estic assentint. Cada un dels capítols es fa extremadament llarg. Poden Yes. dir el mateix i explicar el mateix i donar-te les mateixes píldores i llavors per entendre què està passant sense que duri 20 hores cada capítol. Exacte! No puc, és que mira, I és el que et treu Amén. la peli. Amén. Sí, és el que et treu la peli i és el que em va destarotar més de la peli. No Sí. que sigui loca i que pugui que no No, entengui no, no, coses. no. No. Que m'avorreixin alguns trossos. Sí. I no perquè no ho entengui, perquè molts pillaves a la referència o alguna cosa. o la metàfora o així, sinó perquè si com recrea, es nota... Exacte. Jo per mi crec que es nota que és una idea que va tenir fa més de 10 anys, vale? Que és una idea que ell ja tenia al cap que volia fer, i és un guió que havia presentat, que no li havien acceptat. És una pel·lícula que havia de durar, en teoria, el tall original són 4 hores, i ja li van fer restar... Els de A24 li van dir, talla una hora més, vale? Perquè si no te la produïm directament. Però... Vull dir, es nota que és com una idea que ell volia explicar molt de la seva manera, saps? I això crec que la tira una mica enrere perquè, o sigui, tot i que tu pots tenir una idea i ser molt bona i el que vulguis, ostres, no és només tu i jo, vull dir, hem vist molts comentaris de molta gent que l'únic que li poden retreure a aquesta pel·lícula, entre cometes, és que es fa llarga, o sigui, es fa molt llarga. A mi jo diria que peca del síndrome Lucas a la trilogia preqüela.
una persona que és el mandamàs, exacte. Que no hi ha ningú que li pari els peus, perquè és el mateix del productor, segurament, ell via llibre total, i diu, escolta, que potser aquest capítol s'està fent una miqueta allà. Doncs me la pela! I el tio s'explaya. No, a veure, s'ha de dir... No, vull dir, expliquem això una mica, bàsicament, Hereditary i Midsommar, que són les dues pel·lícules que hem dit que havia fet aquest tio, avui dia estan considerades pel·lícules de culte, entre cometes no, i precursores, juntament amb La Bruja i altres pel·lícules del gènere aquest New Age, que és el terror elevat, vale? Llavors, clar, quan una persona... Tu imagina't, les primeres 2 obres que fas a la teva vida i que estiguin considerades pel·lícules de culte, que Martin Scorsese, inclús el punyetero Scorsese, va dir que aquest tio era un geni. O sigui, ho va dir en una entrevista, li van dir que aquest tio és un geni. A veure, és que clar, si l'Scorsese va i et diu que ets un geni, com no vas a pelar-te una pel·li? És que és aquest el tema. Llavors, què passa? Doncs que després de tot això i que es digui que ets la gallina dels ous d'or, que ets el nou Kubrick, quasi, que ets el puto amo, clar, doncs evidentment el tio va dir, vull fer aquesta pel·li, i qui li va dir que no? Vale, dir les coses positives, que és l'alta exigència que se li demana a l'espectador per veure aquesta pel·li. Sí. Se't demana... Molta exigència. És molt exigent perquè tu estiguis atent i estiguis pensant tot el rato sobre què està passant en aquest moment. Exacte. Perquè et donen moltes pistes, però en cap moment veus la realitat. Dius, vaig al cinema a desconnectar. No vaig a veure Boys Afraid. Perquè et quedarà... O sigui, t'aixecaràs i t'aniràs de la pantalla, perquè diràs, és que no estic entenent res, quina merda és aquesta. Clar, és una pel·li per estar-hi a davant, dura 3 hores. Jo estic d'acord amb tu amb les coses positives, afegeixo coses que m'han agradat, l'humor. Vull dir, aquí Ari Aster es nota que... fa risa, hi ha moments que et fa risa. Però hi ha moments que rius, i hi ha moments de la pel·li que vam riure, i més d'un que rius, perquè és que realment vol fer humor i el fa, és un humor negre, un humor àcid, però és humor, saps? En general, Cobra, què li poses? Jo ho tinc claríssim, jo li poso una bona merda. Jo no ho sé. Jo li poso una bona merda perquè és una pel·lícula que he estat tota la setmana, des de la vam de veure, és més, vam de veure una pel·lícula més, i quan la vam de veure, l'última pel·lícula que vam veure aquest mes, abans de fer aquest programa, vam pujar al cotxe i el primer que vam dir és que encara estic pensant en Botepo. Encara estic pensant en Botepo, perquè hi ha coses que vaig criticar en el seu moment i que ara amb el temps reposat, pensat, clar, és que és pel·li de pensar, d'emportar-te a la casa, d'analitzar, de tal, i analitzant les parts, analitzant tot, dius, una bona merda. Jo haig de dir que crec que li poso una merda. I li poso una merda, no perquè a mi no em sembli una bona merda, sinó, si haig de recomanar aquesta pel·li, no la recomano. No, evidentment, jo per mi... Però espera un moment, Cobra! Per mi és una bona merda, la recomano, no, saps? O sigui, no la recomano a ningú que vulgui anar al cine a desconnectar, la recomano a algú que es vulgui raptar, ell mateix. Raptar ell mateix. Va, vinga, doncs bona merda. Pressió social! Ei, pressió social! No, però vull deixar clar, bona merda, perquè a mi haig de dir, i m'ha costat considerar una bona merda, vaig sortir d'allà dient, és una merda. No, una merda no. Sí que ho vam dir. No, vam dir, la pel·li és excel·lent, però és tan llarga que acaba sent avorrida en alguns moments. Vale. Molt bé. Bueno, i què més vam anar a veure? I ja l'última pel·lícula, abans d'entrar ja als Jocs amb Japer, no? La gent està ja desitjant, està clamant pel carrer. Hi ha gent a la finestra. Sí. Vam veure una pel·lícula més, no? Que és Guardians of the Galaxy Volume 3. Voy a decirte algo. Soy Star-Lord. Yo formé los Guardianes. Conocí a una chica. Me enamoré. Esa chica murió, pero luego volvió. Hecha una capulla integral. Por favor. Te has dejado algún detalle importante, pero... fue así, bàsicament. Última pel·lícula de la trilogia que s'ha marcat James Gunn i el punt final a la història dels protagonistes principals del grup. Sí, del grup original, per dir-ho. El grup original, doncs com deia, no? La pel·lícula ens portarà una mica... És que no sé com explicar-ho sense fer spoiler, però bàsicament hi haurà un membre del grup que està passant per un problema, vale? Està passant per un problema seriós. Té issues.
Bueno, issues, medical issues. Medical issues. I això els portarà als guardians, no?, a enfrontar-se contra un nou malvat que acabarà de... Bueno, que els acabarà, jo crec, d'unir i de donar un propòsit a tots els membres i cada un dels membres, no? A veure quin és el seu propòsit real després d'aventures a Endgame, després d'aventures amb aquests anys que porten apareixent a altres pel·lícules també, no? Com Infinity War, Endgame i Thor Love and Thunder i l'especial de Nadal. És veritat, l'especial de Nadal. Que com està en Peter al principi de Llonses, ho entens més gràcies a l'especial de Nadal. Si no és que dius, what the fuck, què passa aquí? Bueno, han passat coses a altres pel·lis, llavors, si voleu entendre-la 100%, mireu com a mínim Guardians 1, Guardians 2, Infinity War i Endgame i Thor Love and Thunder. Aquestes com a mínim les heu de veure per entendre una mica a on estan ara mateix els Guardians. I si heu vist tot això, mireu el Holiday Special. Bueno. I dir això, no? Pel·lícula dirigida per James Gunn, un senyor que ara mateix està portant les regnes del nou univers de DC de les pel·lícules, ja veurem com li va. De fet, farà la pel·li de Superman ell. El que pot sortir aquí pot ser molt loco, eh? Molt. I, òbviament, protagonitzada pels guardians de tota la vida que ja coneixem. Destacaré, òbviament, Chris Pratt, que és un tio que estic començant a avorrir a totes les pel·lícules, menys a Guardians de la Galàxia, que és un que em continua convencent molt com a Star-Lord. Zoe Saldana com a Gamora, Vin Diesel fent de Groot al xatat, la Pom Clemente fent de Mantis, Està molt xatat el Groot. I Bradley Cooper fent de Rocket Raccoon, que té especial importància en aquesta pel·lícula. Passo a dir les coses positives de la pel·lícula, vale? Bueno, faig una mica les... No, començo per les dolentes. Bueno, faig un mix, saps? A pedra pel cul. Com em petes totes les normes Totes les normes. A mi aquesta pel·lícula em va agradar molt. O sigui, va acabar la pel·lícula, em vaig emocionar dos o tres vegades de llagrimeta. Vaig notar que era al final que es mereixia aquest grup. Van sortir... O sigui, l'argument en si em va agradar molt. Hi havia escenes que deia, hosti, inclús arriscat per una pel·lícula de Marvel, que s'atreveixin a anar aquí, vale? Molt content. Hi ha una escena d'acció en concret que em va flipar, que sembla gravada així en plan seqüència en un passadís que em va semblar espectacular. Hi ha moltes coses que m'agraden molt, però de dolent he de dir, perquè són coses que a mi em van fallar, que hi ha coses que no tenen sentit a la pel·lícula. Estic parlant de coses bàsiques com on està el casco de Star-Lord. Això em va fer molt de mal, I no ho dic a nivell estètic, ho dic a nivell d'argument, perquè hi ha certes coses de la pel·lícula que passen, que amb el casco de Star-Lord aquí no passa res. Però per això no el porta. Ja, doncs això em sembla easy writing per part de James Gunn. Cobra, tu què vas pensar d'aquesta pel·lícula? Mira, aspectes positius, negatius, l'adaptació de l'Alto Evolucionador, que és el malo, i del seu de l'Adam Warlock. Vale. El primer em va semblar extremadament simplon, per ser el Alto Evolucionador. Sí. ¿no? Sí. Tio, al final... Hi ha moments que dius, tio, aquest tio no té molt clar quin és el seu paper. No és el malo més carismàtic que ha tingut Marvel. No. I Adam Warlock és massa extremadament tonto. Sí. O sigui que et posen una excusa perquè ho sigui, però és que no m'encaixa gens amb el personatge que surt en els còmics. No. Però jo t'he de dir que Adam Warlock no ho veig una cosa dolenta, perquè es veu molt que és com l'inici de l'Adam Warlock. I té un art de redempció. I que es veu que a partir d'aquí l'Adam Warlock anirà a més, saps? I sí que al principi en els còmics es veu també que és una mica malo i que va a la seva i tal, però és que aquí... El que sí que m'ha molat, per exemple, és que el relacionessin amb els soberanos. Tu què li poses a aquesta pel·lícula, Cobra? Jo una bona merda. Home, jo també, una bona merda. Pel·lícula amb la que vam disfrutar amb la que vam gaudir i que ens va retornar una mica l'esperit de Marvel té salvació, perquè parlem de cada Marvel està la merda de mateix. És que jo des de Doctor Strange la 2 que no... Té feina Marvel per davant. Però bueno, seguim o què? Però Jordi, és que l'altre dia em va posar en contacte amb mi el president del club de fans de la bona merda vale? I em va comentar que hòstia, com es diu el president? Aitor Menta. Estava pensant Lluís.
Lluís Sagrera, des d'aquí t'estimem. Vinga. Lluís, qui vulgui merchandising, qui vulgui saber a on seran els nostres directes on tour, sapigueu que estem on tour, i podeu contactar per aconseguir tíquets amb el nostre president del club de fans, que és Lluís. T'estimem. Bueno, em van comentar que, no pot ser que deixem tan desemparades a les pel·lícules que només comentem i que hauríem de jugar amb elles, també, no? Sí. I llavors t'ho vaig proposar, em vas dir, jo prepararé un joc. Ah, cert, és veritat, és veritat. I quin joc m'has preparat? En què consisteix? Explica una mica. A veure, bàsicament aquest joc és molt ràpid, vale? I es diu el comentari de Letterboxd. El tema és que jo li llegiré comentaris de la plataforma Letterboxd, vale? Que és aquesta xarxa social de cinèfils que seguim i que estem a dins en Cobra i jo. Ens podeu seguir. Llegiré comentaris i tu m'has de dir de quina pel·lícula d'aquestes tres que hem dit ara creus que són. Vale. Preparat? Vinga. John Wick, però amb drogues. Em bote por. No. No? Ah, tio. vale, clar, Renfield. Clar, home. Renfield. No, com diu amb drogues, he pensat... No, és que m'he quedat aquí perquè diu John Wick amb drogues. Les drogues sent bitxos que es mengen. Ah, sí. Ah, clar. Si es prenen... Clar, si es prenen les mosques com a drogues, sí que s'entén. Molt bé. Doncs, bueno, ara sí, comencem els Jocs Reunits Japer! Jocs Reunits Ja estem aquí a Jocs Reunits Japer amb l'edició Evil Dead Rise. Per aquells que no sapigueu anglès, és Possessió infernal al despertar. Vale? I comencem amb les tres preguntes inicials per analitzar una miqueta per sobre la pel·lícula, que la primera és: què és millor, el nom original de la pel·lícula o la seva traducció en espanyol? S'ha de dir que no és molt acurada la traducció, però sí que és acurada en mantenir la tradició del doblatge que es va fer en un inici. Jo he de dir que el títol m'agrada més en anglès, que és Evil Dead Rise. Sí, però també és veritat que... Perquè té més ganxo. Sí, però si ho tradueixes bé, jo he intentat fer un estudi de traducció, a veure quin quedaria millor, i el que em queda és La mala mort s'aixeca. La mala mort. Evil Dead Rise és millor en anglès. Sí, en anglès. Molt bé. Tens de Wenzel. No tens ni la pregunta. No fas la pregunta. Ni la pregunta. O sigui, aquí surten més dones que a totes les pel·lis de, jo què sé, que l'Aren... que a Mujercitas. Que a Mujercitas. No, en sèrio, surten moltes dones. Passa el test de Wenzel per això o no? Passa de sobre, perquè a més, com quasi tot el rato parlen de la mare que està posseïda, o sigui, estan parlant d'una dona. I no només això, sinó que quan encara no ha començat la possessió infernal, la mare i la seva germana parlen dels seus issues. Llavors, passem a la tercera pregunta, que és un guió original o està basat en una pel·lícula llibre, obra de teatre, el que sigui. Fet real. I clarament està basat en un fet real. Que és l'estat arquitectònic del barri del Bronx, no? Exacte. Està basat, jo crec, principalment en l'obra original de Raimi, concretament a la primera, no? Però en un altre espai completament diferent. Segueixo comprant més a la icònica escenografia i tot de l'obra original d'Evil Dead, de la cabana al mig del bosc, que és inconfusible. Evil Dead, que bona és. És que és única. Però bueno, està bé. Comencem a... Ostres! Comença el joc! Vinga. Pensem que estem a la fase 1. A la fase 1 fem un parell de jocs que tenen a veure principalment de què va una mica la pel·li, fer un resumet de la pel·li o explicar els personatges que surten, no? I començo jo. A veure quin joc que surt. Troba el subgènere! Troba el subgènere! Vinga. Molt bé, troba el subgènere. Per aquells que no recordeu, hem de buscar el subgènere de la pel·lícula que creiem. Ens l'inventem una mica. Vale, el penso jo, que l'he pensat molt ràpid perquè no estava... Vinga, comença! És un homenatge als cinèfils que odiem, no? Perquè és un drama terricogore, saps? Drama terricogore. Fans del drama. Mireu aquesta pel·lícula. Drama, perquè no només tens drama, sinó que tens gore i tens terror. Sí, sortiràs
fet el pou més absolut, el pou més absolut de la teva vida. Com... Mira, avui tinc ganes d'arribar a nivells de pot-e-po, però del personatge principal, vull dir, Però a més, he portat un exemple d'una altra pel·li que comparteix aquest... No, a mi m'agrada, quan es diu subgènere, s'ha de donar aportacions de per què. Que no és la primera pel·li. Per què? Perquè hi ha una altra pel·li que es diu Orgullo, Prejuicio y Zombies, ¿vale? Que també és un drama de Rico. Molt bé, doncs jo ja saps que per mi el subgènere m'agrada portar sempre una poesia, no? Jo sempre porto poesia. És un poeta. Llavors, jo per aquesta jo crec que era claríssima, i és família disfuncional s'uneix cap al final. amb pel·lícules d'aquest subgènere com, pues jo què sé, Little Miss Sunshine, Igual. Los Mitchell contra les màquines, Captain Fantastic, Són igual que aquesta. The Royal Tenenbaums i Everything Everywhere All at Once també, per exemple. Per què? Perquè va d'una pel·lícula d'una família que té els seus problemes, cadascú té les seves mogudes, estan una mica separats, estan passant per un problema, no?, que els està afectant, en aquest cas, el tema del pis, no? Captain Fantastic seria la mort de la mare, no? Vull dir, hi ha aquestes coses i que cap al final doncs s'uneixen, no?, per fer front a aquesta situació. Ja. El que passa a Posició Infernal s'uneixen literalment les coses. És veritat. Però a les altres s'uneixen. Família disfuncional s'uneix cap al final. Hòstia, és que és així. És Pequena Miss Sunshine Gore. Què? Però és bueno. És bo, és bo. Molt bé, molt bé. Doncs vinga, seguim amb el següent joc. Vinga, anem a veure què surt, a veure... Doncs el que surt és... un dels nostres preferits. La sinopsi exquisida. I like it. Molt bé. Doncs vinga, va. Intentarem fer la sinopsi d'aquesta pel·lícula inventada. Vale, començo jo? Sí. Aquesta pel·lícula tracta d'un llibre. Aquesta pel·lícula tracta d'un llibre que és... Aquesta pel·lícula tracta d'un llibre que és molt curiós, però... Aquesta pel·lícula tracta d'un llibre que és molt curiós, però probablement mortal. A la vegada... M'encanta perquè en teoria el joc és amb una paraula, però nosaltres en diem 4 o 5 que prendrem el cul. Un llibre que és molt curiós, però probablement mortal, a la vegada que ha fet de carn. Que ha fet de carn. Aquí és un pur i seguit, entenc, això, no? Pur i seguit, vinga. Vale. No, pur i seguit no. El qual una família disfuncional... No el sap... Continuo, perquè m'agrada dir la següent paraula. Digues. No el sap llegir. No el sap llegir. El qual una família disfuncional no sap llegir i, per tant, es posa l'audiobook. El típic disco cabró. I, per tant, es posa el típic disco. Disco? Però se'ls en va la llum. Això passa. Sí, tio. I pillen. Punt i final. Punt i final. La deixo tota? Vinga, va. A veure. De què va Possessió Infernal? La sinopsi, sisplau. Tracta d'un llibre que és molt curiós, però probablement mortal, a la vegada que ha fet de carn, el qual una família disfuncional no el sap llegir. I, per tant, es posa el típic disco. Però se'ls en va la llum i pillen. Excel·lent. Excel·lent. I pilla... És que és boníssim. Aquesta prova, aquest joc és boníssim. Molt bé. El fet fílmic. A veure... Epa, enfons amb la flota. Enfons amb la flota, com m'agrada enfons amb la flota. Molt bé, doncs, en què consisteix enfons amb la flota? A veure, perquè els no ho sapigueu, jugarem al típic joc de tocat enfonsat, d'acord? Però en pel·lícules. En aquest cas, de possessions demoníaques, en general. Vale? Potser no tan demoníaques. No, potser no tan demoníaques, potser però... fantasmals, però... Sí, possessions en general. Possessiones. Possessions en general, vale? Possessiones. Hem posat... les dic totes primer? Sí, si vols, digue-les totes. Us les dic totes primer una mica i així... Fem via. I així fem via, vale? En aquest petit tier list de Força amb la Flota hem posat Insidious, hem posat Evil Dead 1, 2 i 3,
La 3 es diu El Ejército de las Tinieblas. Exacte. Army Hem of posat Darkness. L'Exorcista, hem posat Hereditary, hem posat El Resplendor, hem posat Evil Dead, el reboot, perquè de Evil Dead es va fer el reboot, també, que és l'anterior a aquesta que hem anat a veure. Hem posat The Conjuring, hem posat Hereditary i Ja hem has dit. posat... Diré que no has dit Rec. I Evil Dead Rise, ja que és la que... Vale, doncs... Si tinc ganes de veure què has posat a les merdes, eh? És que buah, és molt diferent als últims que he fet, Amb què comencem? Vinga, va. Va, comencem per una típica, vale? Comencem per Evil Dead, comencem forts. Evil Dead, Vale. la original? L'original, vale? Vale. I jo crec que has posat Evil Dead a una bona merda. Aigua. Jo crec que has posat Evil Dead a una bona merda. Aigua. Hola, m'acaba de caure un mit aquí, m'acaba de la puta. Pues, llavors crec que has fet el mateix que jo, has posat Evil Dead a bona. Aigua. Oh, merda, Has posat Evil Dead a bona. Sí, però què has posat? Acceptable. Has posat Evil Dead acceptable? No et diré on l'he posat. Sí, m'ho has de dir, ja hem acabat. Has mirat. L'he posat acceptable, correcte. L'has posat acceptable, tio. Perquè la idea és molt bona, tot és molt... Sí, però si no hagués fet Evil Dead 2, jo crec que Evil Dead seria per mi una bona pel·lícula. O sigui, una bona en el sentit de bona. Però com que va fer Evil Dead 2 i va millorar per mi la 1... Pues que són de gèneres diferents. Sí, són gèneres diferents, però igualment... Vale, pues mini punta per en Jordi. Vale, següent pel·lícula. Evil Dead 2. Evil Dead De 2. Sam Raimi, yes. Has posat Evil Dead 2 a una bona merda. Correcte. Sí, tu on l'has posat? L'has posat a bona? A una bona merda. A una bona merda. Ah, vale, vale. Home. No, és que com has posat Evil Dead a bona, acceptable, perquè llavors tota la teva argumentació se'n va a la merda. Perquè podries haver posat Evil Dead 2 a una bona merda i Evil Dead a bona, saps? I ja està. Sí, Molt bé. Incoherències, Jordi. Mira, no, digues tu, peli, no? No, has guanyat tu, toca tu. Torno a començar jo? Sí. Vale, següent pel·lícula. L'Exèrcit de les Tenebres. Army of Darkness, Army of Darkness. Tu has posat Army of Darkness a bona. aigua. Tu has posat Army of Darkness a bona. Tocat. La mare que et va parir. On has posat Army of Darkness? Perdona, he posat Army of Darkness a una bona merdíssima! És la millor de les tres! No. Si poso Evil Dead 2 a bona merda, No. perdona. A més, No. a més, Army of Darkness és on es defineix el personatge de Rush Williams Això com també és un veritat. fucker, Això també és com un veritat. fucker Hosti, superxulesco. Aquí hauríem pogut posar també Ash vs Evil Dead, eh? Sí, però és una sèrie. Ja, Llavors aquí... ja, però seria una bona merda. Hosti, Acabava el t'he de dir que l'he posat a bona, però és que m'estàs fent canviar, perquè ara m'estic recordant, eh? És que és molt bona. Canvio. I és quan a Una bona l'època merda. medieval, Sí, sí. amb els seus coneixements No. a més, és una pel·lícula- de ferreteria, es munta una mà robòtica. És sublim. O sigui, a A nivell l'època de guió, mitjana. a nivell d'argument, a nivell de tot, o sigui, és una anada d'olla màxima, i jo crec precursora de moltes altres pel·lícules de comèdia també o de viatges en el terror i temps, tal, eh? Sí, sí. Vinga, Cobra, vinga, em vas, toca, guanya tu, següent. et toca. I diré... El Exorcista. Uh! Jo diria que has posat l'Exorcista a bona. Aigua. Bum. Jo crec que es pot exorcista a bona. Aigua. Ah! Doncs has posat l'Exorcista una bona merda. Aigua. No, has posat Bum! l'Exorcista Has fet exorcista una bona merda. Sí. Sí! Però com la pots posar acceptable l'Exorcista? Si és un pel·liculot de la història L'he del posat terror. a ni fu ni fa, de fet. Ei, no, és broma. Acceptable. Estic flipant. O sigui, començo a sospitar que has posat Per tocar-te els collons. les medalles és per intentar guanyar. Perquè és... O sigui, com pots posar... No. Com pots posar Evil Dead i l'Exorcista Sí. acceptables? Sí, sí. És que no m'ho puc creure. Ja sabia que avui seria un abans i un després en la nostra relació. No, un abans i un final, saps? No hi ha un després. És la porta, cabron. A veure, un moment. L'Exorcista és una pel·lícula que jo em vaig posar i vaig veure que era una mica sobrevalorada, una mica. No sé, em va entretenir? Sí, per això poso acceptable, però no la vaig trobar una pel·lícula bona. Espectacular, eh? Els reflexos del dimoni en els vidres i a les portes. Sí, però... Una locura. No va dir res. Bueno, et toca a tu. El Resplendor. Vinga, Has posat el Resplendor a una bona merda. tocat. Ah!
Molt bé, Cobra, molt bé. Bueno, perquè jo poso les pel·lícules on toca, no com tu. No? Jo, et sorprendrà. A més, és que estic segur que no has posat una bona merda. Et No l'he posat a bona, o ni fu ni fa, potser. Ni fu ni fa. No, l'he posat a bona. Sí, a bona, clar. Tampoc és una masterpiece de la vida. Bueno, és que m'agrada molt el Resplendor. És que és boníssima. Sí, És que has posat els canvio, rotxos per canvio, guanyar. És que ho estic segur. canvio. És que me'n vaig. Canvio. Vinga, The Conjuring. Crec que l'has posat a bona. tocat. Bum! Pallissa. Pallissa. tu l'has Les de terror, veig que... sé per on vas, Tu l'has posat a una bona merda. No, l'he posat a bona. Porta bona. És que has posat les dallotses... Sí, no puc ser que em mengis l'orella com me la menges amb James Wan i després de aquesta pel·lícula i la posis a bona. No, perquè he pensat en les tres en general. Aquí posa The Conjuring i he pensat en The Conjuring. No, I la primera la u- és boníssima. I a més, sí, aquí surt a la Bret i tot. I la primera és la que ja té la possessió. La U és una bona merda. Pues havia una bona merda. Trampons de bé. No passa res. Però escolta una cosa, te l'he de jo primer igualment, no passa res, tio. Mira, m'he remelat perquè se l'estic posant totes de bona o una bona merda. Vale, següent. Insidious. Vale, tu has posat Insidious a... És que l'haurà posat una bona merda. I m'hi cagarem tot. Vinga, a una bona merda. És que vaig a jugar al teu joc. Vaig a jugar al teu joc. Aigua. No. Vale, et toca. I tu has posat Insidious a bona. Aigua. Tu has posat Insidious a bona, llavors. Molt bé, Cobra. Ai, para't content una mica. Ai. Sí, ja sé. Vinga, vaig assegurar-me un punt. Espero, potser l'has posat a mi ni fa. Vale, Hereditary. Tu has posat Hereditary a una bona merda. I com no has posat una bona merda, agafo i me'n vaig. Aigua. No! És broma! Ari, perdona'm, és broma. Volia defendre del pèl. Perquè no hi ha una categoria sobre una bona merda, perquè si no la posaria ja, evidentment. Ai, però m'estàs assegurar un punt per no fer tant el ridícul. Hereditary és espectacular. Rec. Vinga, jo crec que has posat Rec a bona. Aigua. Has posat rec a una bona merda. Tocat. És que et conec! Et conec! Tu l'has posat una bona merda? L'he posat a una bona merda, evidentment. Has pensat que una bona merda i no has posat The Shining, l'Exorcista i Evil Dead 2 a una bona merda? És que... I Animal Darkness tampoc. És que apaga i vámonos. És que aquí és això. És que no m'ho crec. T'he de dir que a The Conjuring, com que estava parlant només de la U, l'he posat a una bona merda, i a Resplendor... Després. I he pensat una mica més, i evidentment és una bona després, com ja he perdut els punts. merda. No, però és que traient jo. Vale, toca. Em toca a mi. Evil Dead al reboot. Tu has posat Evil Dead al reboot a una merda. Clar. Per descomptat. Per complet i absolut. Els tier-list en Cobra d'aquest allò és tot una bona merda i una merda. No, hi ha algunes que estan per ahí, però... Vale. Bueno. Toca l'última. Molt bé. Bueno, jo Evil Dead... Evil Dead Rises. El reboot... Tu l'has posat... No, el reboot... A veure, el reboot tu l'has posat a ni fu ni fa? No, acceptable. És que com pots posar l'acceptable i després posar un acceptable també? L'exorcista. No, i Evil Dead també els posa acceptable. Sí. O sigui, com pots posar aquest Hòstia, no, és veritat. Aquest merdot tan gros És veritat. amb les altres dues. Poso Evil Dead A bona? a bona. Pues aquest punt hauria de ser meu. Aquest sí. Va, suma't un punt, No. Guanyaràs tu, perquè tothom sàpiga que guanyaràs per trampes, perquè les estàs canviant tot en l'últim moment. S'ha de dir que... És que cap està al seu lloc, que estava abans. Només Hereditary Rec i Evil Dead 2 està al seu lloc, que les altres s'ha canviat tot. Vale, la última, vinga, Evil Dead Rises. On la poses? Vale, jo... És que acceptable Evil Dead, el reboot... Tu, digue'm, tu què? Et toca a tu. Ah, em toca a mi? Ah, vale, jo crec que has posat Evil Dead Rise a bona. Aigua. Jo crec que has posat Evil Dead Rise a bona. Tocat. Vale. M'has sorprès aquí, On l'has posat? Acceptable? Acceptable. Uau. És una pel·li que està bé, que vale, però Sí. no hi més. M'has convençut, la baixo. No sigui cas que tampoc mogueu aquesta. Però aquesta no em casaré perquè com a més l'he endivinat. Bueno, Cobra, quin és el marcador? Finalment, Cobra 4, Jordi 7. No, sí, 7. 7 menys 1, menys 2, menys 4. Bueno,
Cobra, lo important és participar. Ha sigut clar vencedor, en Jordi, però clar vencedor fent trampes, saps? O sigui, que potser brut vencedor, podríem dir. Bueno, la moralina d'aquesta història és fes trampes, no? I guanyaràs. Molt bé, anem per següent joc. Jordi, vinga, que tinc ganes, que estic motivat. Vinga, va, següent joc. Que vull viure la vida. Vale, passem a l'últim joc de tots. Vinga, va. Vinga, fora ja. A veure, m'ha tocat a mi agafar paperitos, una mica SMR. Sí, quan parles SMR em surt el pervertit que hi ha amb mi, no? Sí. Vale, doncs t'ha tocat... Ara mateix no ho pots dir perquè ha arribat el moment d'arribar al nostre espai publicitari. Tens set? Estàs pensant de menjar-te unes olives amb unes patates? Doncs no te pensis més i acompanya-ho amb David i Anna, el nou vermut que podeu trobar a qualsevol dels seus casaments. D'avui n'hem fet un, esperem que no facin més. Bueno, vale, vinga. Què toca? Vinga, vale. I toca curiositat o trola. En Cobra es disposa a llegir-me curiositats o mentides. Jo he d'endevinar si són curiositats de la pel·li reals o són mentida. Dispara. Vale, la primera curiositat és que en Lee Cronin, director d'aquesta flamant però normaleta pel·lícula, no volia que hi aparegués el personatge de Bruce Campbell, Ash Williams, igual que tampoc volia una cabanya en el bosc, com a escenari principal de la pel·lícula. Jo diré veritat. Tu diries que és veritat? Sí. Doncs... l'has d'endevinar! Ei! Sí. Ara, que presumptuós em sembla per part seva dir que no volia que aparegués Bruce Campbell. Continuem amb Lee Cronin. Lee Cronin va fer unes declaracions on va dir sí, perquè he agafat la teoria dels tres Nosferatus. Necronomicons. Ah, Necronomicons. Com a l'Ejército de les Tinieblas surten 3 llibres i doncs diem, no sé què passa amb aquells llibres. Pues jo he deduït que un dels llibres és el de la saga d'Ash, l'altre és el del reboot. I jo he agafat el tercer llibre. Per això el seu aspecte és completament diferent. Veritat? Veritat! Home! I també és veritat que encara Ei! és més presumptuós per la seva part. Sí. Bueno, no, ho trobo menys presumptuós que la primera, però vull dir... A mi em sembla bé que li doni un sentit a la cronologia una mica de... que ja es va posar sobre la taula dels Necronomicons, no? Amb Army of Darkness. Vale, en tinc un d'extra, per si tal, vale? Però aquest és per desempatar, vale? Bueno, per ara ja has guanyat, Sí. però per haver simpates. Sí, tu vas guanyar també la primera. Bruce Campbell no surt fent cap cameig a la pel·lícula. Fals. Perquè ja ho saps, perquè ho és tan clar. Perquè t'ho vaig dir quan vam sortir del cine. És el que diu... Fes l'altre, si vols. Diu... Lee Cronin no només va afegir aquest cameo, sinó que va afegir el cameo amb altres simbolismes, com per exemple el de Bridget Fonda, un dels personatges de l'Ejército de les Tinieblas, que es diu Linda, està interpretat per Bridget Fonda, vale? I perquè hi ha un altre que es diu Jessica, perquè Jessica Chastain és una de les personatges que surt a Possessió Infernal, el reboot. Jessica Chastain surt al reboot? No miris res. Fals. O sigui, Jessica Chastain surt al reboot i el que primer que veig és a mirar el mòbil. És que té la trampa al seu interior. Sí, és fals. Home, Jessica Chastain no surt a Evil Dead. Home. Però sí que està homenatjant a un altre personatge que sí que es diu Jessica Ortega o alguna cosa així. Vale. Hòstia, molt bé, molt bé. Hòstia, veia pallissa, t'he fet. Molt bé. És que en curiós soc jo, em sap greu. Sí, en curiós ets tu. Molt bé! Doncs ens toca dir valoracions finals, si has regalat els jocs, conclusió final. Vale, doncs va. Conclusió final de Possessió Infernal. Jo li diria que és una bona merda. Tampoc amb majúscules, tampoc amb negreta, simplement una bona merda, una bona pel·lícula que no ens esperàvem tampoc que ens agradés, jo crec, o que ens agradés com a mínim tant, perquè la vam trobar sí que jo la vaig trobar com a mínim original en certs punts i em va fer passar una bona estona, tu. I a mi em va agradar. Ja et dic jo que tu moltes vegades que t'aventures a parlar en plural, perquè jo li poso una merda. Li
poses una merda! Li poso una merda. Amb majúscules, però li poso una merda. Amb majúscula? És una pel·lícula que, reflexionant, dic, és que no la recomanaria a ningú. Però a ningú, ni al més cinèfil, com sí que ho faria amb Bo Tempo. Però què dius? Sí. Una merda. Sí, és una pel·lícula que, sin más. Pues una merda. Ai, una bona merda. Vale, pues jo una merda, que jo et respecto la Tu teva ets opinió. un hater, Si tio. vols respectar més, si no, no, com sempre. Vale? Molt bé, pues bueno, s'han acabat aquí els Jocs Reunits a J-Pop. I ens toca, doncs, Acomiadar-nos, anar-nos. Però abans d'acomiadar-nos, sempre us volem donar un petit obsequi. Un petit obsequi. I aquest cop us donarem una botella de vermut de Vitiana a tots els que feu un comentari a iVox. No. El nostre obsequi normalment és doncs, una recomanació per part nostra d'algú que hem vist aquest mes. Existències limitades. Què? Començo jo amb les recomanacions. Vinga, va, comença tu. Mira, vaig a parlar d'una pel·lícula que vaig veure l'altre dia, tota la vida que l'havia de veure, però em feia un mandrot absolut, i és una pel·lícula, vale, espanyola, és del 78, que és l'Escopeta Nacional. ¡Juntos hasta que la muerte os separe! Vale? L'Escopeta Sí que et vaig veure que la vaig veure l'altre dia. Director, dirigida per Luis García Berlanga, vale? I és un pel·lículot. O sigui, ho vaig passar tan bé mirant aquesta fricada sobre la cadència dels burgesos i l'auge dels nous rics, no? A més, el protagonista i la coprotagonista són dos catalans que han organitzat una caceria a casa d'un marquès, vale? I flipen a colors amb com viu la societat aquella, no? Que heavy. I a més són dos catalans, a més, jo diria que és la pel·lícula en espanyol on es parla més català de la història, i és del 78, eh? De la història, Sí. Bueno, jo he de dir, també una mica que fa una mica d'aquesta també antiga i així, però l'altre dia vaig per fi veure La ventana indiscreta d'Alfred Hitchcock. I smell trouble right here in this apartment. First you smash your leg, then you get to looking out the window, see things you shouldn't see. És d'aquelles pel·lis que et diuen, és boníssima, no sé què, i tu dius, bueno, a veure, jo què sé, saps? Però realment la vaig veure i, a veure, sí que potser un 10 no li poso, però un excel·lent sí. O sigui, una pel·lícula que per mi, a nivell de com està muntada, del guió, i com està narrada visualment, i com està dirigida la pel·lícula, és que va semblar super original i creativa. O sigui, és com veure com una obra de teatre amb seqüència, quasi. Molt intel·ligent, la pel·lícula. A mi el que em va molar més d'aquesta pel·li, ja t'ho vaig dir, és que tota la banda sonora està feta a partir de música no idiòtica. Exacte. O sigui, que això vol dir que és música que està sonant al moment i els actors, o sigui, els personatges, l'escolten també. Exacte. O sigui, no és que te l'han posat a la pel·lícula, sinó que hi ha un dels veïns que toca el piano i tota la banda sonora és quan les seves festes amb el piano. I, de fet, fixeu-vos amb el tio del piano perquè Alfred Hitchcock fa un cameo en aquesta pel·lícula i és allà... Alfred Hitchcock fa cameos a totes les seves pel·lícules, però el cameo d'aquesta pel·lícula és allà en aquest pis del pianista. M'agrada molt, us la recomano, em va agradar molt. Doncs genial, molt bé, un aplauso. Doncs res, tu, ha arribat el moment d'acomiadar-nos, ens fa molta pena, no? Però seguirem. De fet, ara d'aquí poc penjarem també algun capítol d'aquestes petites llufes, no?, que anem fent a la Ràdio Badalona. I també no ens oblidem del tema audiovisual, que en algun moment o altre caurà. El tema YouTube... Potser d'aquí 8 anys... Potser arribarà, però estem acabant de possentar una mica les idees i arribarà. No us preocupeu. Uns temes tècnics. Sí, principalment, però bueno... Infraestructures... Poc a poc. Un despliegue de medios... Poc a poc. Vinga. Així que moltes gràcies per escoltar-nos a tothom, gràcies. Vinga, nois. Gràcies. Escolteu podcast i mireu pel·lis. Exacte, sobretot. Adéu, adiós. Apa-li, que vagi molt bé. Ciao, pescau. Molt cinema.